La pregunta següent és sobre l'anunci de venda de patrimoni públic en relació a l'Incasòl. La formula la senyora Isabel Vallet, del grup mixt. Doncs sí, per demanar informació i que no ens haguem d'enterar, com sempre per la premsa, de l'operació de venda del parc d'habitatge de lloguer a algun dels tres fons d'inversió Azora o Blackstone o Goldman Sachs, és a dir, quin sentit com a política pública d'habitatge és malvendre el poc habitatge de lloguer públic que tenim i sobretot com afectarà aquesta venda als propietaris que passaran a estar en mans de fons voltors. Gràcies. Per respondre, té la paraula l'honorable senyor Santi Vila, conseller de Territori i Sostenibilitat. Moltes gràcies, molt honorable presidenta. Il·lustre diputada, aquest conseller i el govern no tenim cap coneixement d'aquest tipus de gestions que vostè està descrivint. Per repreguntar, té la paraula la senyora Isabel Vallet. Sí, com comentava, es veu que sempre ens enterem per la premsa. En tot cas, doncs, sí que voldríem saber si en les declaracions que vostè fa diu que aquesta venda servirà per a invertir en habitatge, les declaracions que fa en canvi el conseller Mascolell diu que servirà per a reduir el dèficit. Nosaltres voldríem saber en què quedem, si serà per a l'habitatge o serà per reduir el dèficit. A més, tothom sap com actuen aquests fons, es compren vivendes a preu de saldo, en pocs anys es rentabilitza la inversió, a més esperen que es salvi la protecció de vivendes de protecció oficial per poder vendre-les, és a dir, per poder alienar-les. El tripartit ho sap molt bé, que ja ho va fer el Consell Comarcal del Barcelonès, quan va vendre l'habitatge per 38.255 euros i després van dir que construirien 1.000 habitatges amb els 100.000 amb els ingressos del lloguer per 100.000 euros, és a dir, una operació que es venia per 40.000 i després es construïa per 100.000, no sabem aquí qui guanya. En tot cas, sí que sabem que guanyen els mateixos fons d'inversió que ens van situar en la crisi que estem. A més, entenem nosaltres que el govern està convertint la gestió del dèficit en una excusa per a saquejar la societat, perquè si no, no entenem que l'única política pública d'habitatges que se'ls ha pogut ocórrer sigui vendre el poc parc públic d'habitatge que tenim. No ho entenem. Per tant, entenem que beneficien uns altres interessos que en cap cas són els dels propers desnonats que seran per pisos de lloguer i que en cap cas solucionaran el problema estructural de l'habitatge que tenim al país. Gràcies. Per respondre, té la paraula l'honorable senyor Santi Vila. Moltes gràcies, il·lustre diputada. Crec que en aquesta qüestió ens hem d'alliberar de prejudicis ideològics i segurament vostè és comprensible la seva preocupació, però no enfoca correctament el que ha de ser objecte d'interès d'aquesta cambra. I és, el govern està en condicions de garantir el manteniment de polítiques socials d'habitatge? La resposta és contundent i clara. Sí. Crec que és excessiva la preocupació per qui és el propietari de determinat parc d'immobles, perquè el que hem de garantir és que el que hi passa dins, que les condicions dels arrendataris es mantenen. I això tingui vostè la certesa que es mantindran. Si vostè va als pressupostos d'enguany, comprovarà que les partides pressupostàries de polítiques socials d'habitatge no només es mantenen, sinó que s'incrementen. I passem de 51 milions a 58 milions. Compromís de legislatura, 200 milions d'euros invertits en polítiques socials d'habitatge. Garantia que el que hi passa en aquest parc d'habitatges es mantindrà. A partir d'aquí, la casuística és molt diversa i jo l'he procurat explicar tant en comissió com en seu parlamentària. Tenim prop de 700 habitatges en règim de lloguer de persones que porten més de 10 anys residint-hi, que han demanat en reiterades ocasions adquirir en règim de propietat aquest habitatge. Fem bé o fem malament posant a la venda aquest parc d'habitatges? Tenim prop d'un miler d'habitatges per Catalunya en municipis on no hi ha demanda acreditada. Si aconseguíssim desprendre'ns d'aquests immobles, fem bé o fem malament per fer polítiques socials, per evitar en definitiva el col·lapse de les nostres pròpies polítiques de protecció de la ciutadania? Quan Incasòl es ven la seva seu corporativa i passa a lloguer, fem bé o fem malament? Quan posem a la venda els nostres pàrquings, locals comercials, tot el tipus d'actius que en aquests moments tenim en mans d'Incasòl, fem bé o fem malament? Crec, il·lustre diputada, que si ens alliberem de prejudicis ideològics podem arribar al convenciment que precisament la venda de determinats actius pot ser la garantia per manteniment de determinades polítiques. Dit això, si vostè va al detall del pressupost d'enguany, veurà que fins i tot enguany, en un any d'extrema dificultat, el govern de Catalunya continua generant sòl per habitatge allà on és necessari, no on el prejudici ideològic el reclama, i a més continuem mantenint actuacions a Raona, a Sant Roc o aquí a Barcelona, tal com havia compromès inicialment en aquesta legislatura el govern de Catalunya. Moltes gràcies, senyora presidenta.